Fantàstic, tots a les casernes, perquè a més també hi ha partidars en la Nacional Catalana Femenina. Club Patí Vilanova, Mataró B. Sí, un partit molt important, el del Club Patí Vilanova, perquè també són tres punts que seran vàlids de cara a la següent fase. Ja no vas fer la feina la setmana passada a Palafrugell, amb un partit més igualat del que diu el marcador, però vas acabar perdent, i queda Mataró aquest cap de setmana i Voltregà la setmana vinent. Òbviament, un partit que jugarà diumenge al matí, aquest Vilanova-Mataró B. El Mataró B, doncs, va demanar canviar l'horari per qüestions de que el primer equip juga en dissabte, i el Vilanova doncs ho ha acceptat, i òbviament a mirar de treure els tres punts i mirar de sumar una victòria que l'apropin a consolidar la segona posició, però també a sumar tres punts vitals de cara a l'any vinent. El Vilanova ha estat capaç de guanyar el Palafrugell, de guanyar el Voltregà, però ha perdut amb el Mataró, ha perdut amb l'altre partit amb el Palafrugell, per tant, no arribarà amb tants punts com els que desitjaria segurament Enric Batlle a la següent fase, però òbviament treure punts de cara a aquest cap de setmana és vital, amb un partit que, com dèiem, es jugarà aquest diumenge a 1:15, aquest Vilanova-Mataró B. Sabíem que era una pista complicada, un rival directe, difícil, amb jugadores de molta qualitat, com té el Palafrugell. Bé, i nosaltres seguim treballant. És un partit més i és el que tenen aquestes lligues. Al final és la sempre. Jo focalitzo sempre tot el tema als play-offs del maig. El primer objectiu era estar en aquesta segona lliga amb el grup A, ara ja ho estem. Intentarem després estar entre les quatre primeres per aprofitar el factor pista amb els play-offs. I anem fent aquests objectius i anar treballant per preparar tot per quan arribi el moment. I després ja veurem.